Camino amb moltíssima cautela, amb cames curtes i olfacte de primera. Quan tinc por em faig una piloteta, menjo mosques i molts cucs de terra. Com sabeu, jo duc un monoplaça i treballo fent de tuneladora. El xassis és una cuirassa, molt millor que cap excavadora. És que sóc un armadillo, porto la closca per fora. És que sóc un armadillo, perquè és l'última moda. S'ha de portar protecció per no ser tan vulnerable. És fàcil per sobreviure i seguir sent adorable.